Veient la situació d'aquests dies, veure que hi ha policia que està colpejant gent que hi ha terra, que no està fent res, nosaltres ens hem quedat parats i mira cap a una altra banda, perquè això no és la nostra feina, o no ens podem posicionar, o nosaltres només ens dediquem a apagar focs, mentida, nosaltres estem per salvar la gent. I en aquesta situació, quan hi ha violència i hi ha ferits, nosaltres hem d'estar al costat dels ferits. No estem aquí perquè hi hagi un partit polític, com si aquí hi ha d'haver-hi un mercat o ha d'haver-hi una tenda o hi hagués la set aquí davant. Ens és igual el que hi ha. La nostra raó de ser és protegir la gent. El dia de les votacions ja ho dèiem tots els avis, de viuen el mateix que ells fa 40 anys, i és quan tenien la nostra edat, sortien a defensar el carrer i tot. I crec que ara és feina nostra, que som els que tenim més energia, estar aquí defensant els carrers i el país, bàsicament. Tia, jo crec que això serveix més per fer veure tot el món de que no estem contents, i sobretot a Europa, de que Europa vegi de que un dels seus països més, bueno, no més importants, però que porta més temps a la Unió, té problemes democràtics, i espero que això faci que la Unió Europea reaccioni i es posicioni ja. So many people have come up to us pointing out that it's a peaceful movement, and the pictures that we saw on the TV screens on Sunday, the police, what they did, it was pretty shocking, some of the images that went around the world. You know, people talk about democracy, we didn't really see that in action on Sunday. The eyes of the world are watching Catalonia right now. All of the major news channels from all over the world are here. So many journalists have come here to cover the story. It's a huge story, and people are watching to see what happens next. Thank you.